Déu-vos guard, bros. Benvinguts a No és màgia és cuina, nou episodi de la sèrie Sopes. Avui farem una sopa de pollastre amb fideus. La idea és molt simple i molt efectiva. Primer preparem un brou de pollastre fosc, passat pel forn. Amb això, el brou canvia completament i ens dona la millor base possible per a la recepta. Anem a per la millor sopa de pollastre amb fideus possible. Per a 4 persones faré servir carcassa i ales. Es tracta de sempre d'anar combinant carn i ossos de pollastre. 1 quilo en total, com vulgueu. A banda, 2 cuixes que no van al forn, no formen part del brou fosc. Són perquè la sopa tingui pollastre de veritat al final. De verdures utilitzarem ceba, pastanaga, porro, api i uns xampinyons. Com a aromàtics, una llimona i pebre negre en gra. Aigua mineral, 4 litres i mig. I, evidentment, fideus. Els prefereixo gruixudets, per això va a gustos. Aquests són del número 4. Escalfem el forn a dalt i a baix a 180 graus. El primer que farem és treure la pell a les cuixes de pollastre. La pell aporta gust i sobretot greix. I una mica de greix al caldo pot estar bé, però en aquest cas les cuixes no les utilitzarem per fer el caldo, sinó que van al final. I al final no vull que aportin greix. Començo pel pas més important per tenir un brou net i sense impureses, blanquejar. A una olla hi posem tot el pollastre i cobrim amb aigua freda. Posem inclús les cuixes, tot en fred. Aquest blanquejat ens permetrà no tenir pràcticament impureses al moment de fer el caldo. Quan arranqui el bull, quan surtin les primeres bombolles i comenci a fumejar, veureu que surt escuma i brutícia. Això és exactament el que volem eliminar. En aquest moment aturem el foc i netegem una mica les escumes perquè no les tornem a agafar al tro del pollastre. Retirem el pollastre i llancem l'aigua. Aquesta aigua no ens serveix. Esbandida ràpida de l'olla i continuem. Ara és el millor moment per treure restes d'impureses. I encara que volem una mica de pell pel gust i perquè aporti una miqueta de greix, en aquest cas en traiem, perquè la part del coll en té en excés. Ara ja separo definitivament les cuixes que queden reservades. I en una safata hi van la carcassa i les ales amb un bon raig d'oli d'oliva. Com hem dit, el forn a 180 graus, a dalt i a baix, i cap a dins. Ara netegem i tallem els xampinyons. Pelem i tallem la ceba. L'api, el trossegem. El porro l'aprofitarem gairebé tot. Traiem la base amb les arrels i les llancem, encara que fregides estan bones. Tallem per on comença la part blanca i fem una creu. Fixeu-vos la terra que té. Anem sota l'aixeta i netegem tant la part blanca com la verda.
No volem res de terra al caldo. I el tallem d'aquesta manera. Tenim 2 o 3 pastanagues. Tenim les puntes i la base. I les pelem. Ara els aromàtics. 4 tires de pell de llimona. I cal treure la part blanca, perquè amarga. És molt fàcil. Perfecte. I un grapadet de boles de pebre negre. Recopilem. Tenim, per tant, unes verdures que aniran al forn, altres que aniran directes al caldo en cru i els aromàtics. Als 20 minuts traiem la safata del forn. Girem el pollastre. I afegim el porro i la ceba. Una mica més d'oli d'oliva i un altre cop al forn. «20 minuts després, ja en portem 40 en total, traiem la safata definitivament. Mireu el nivell de torrat. Això és el que busquem. Com cada forn és un món, potser una vostra triga més o menys. En qualsevol cas, busquem aquest resultat, independentment del temps. I del forn directe a l'olla. Carcasses, ales i les verdures. Si cal, desglacem la safata amb una mica d'aigua, perquè aquí hi ha molt de gust. És pur sabor. I ho incorporem. Ara la resta de vegetals en cru, la llimona i les boles de pebre. Farem servir 4,5 litres d'aigua. Mineral si la de l'aixeta no té bon gust, com és el meu cas. Primer incorporem 2,5 litres, perquè és el que volem obtindre al final, i ens fixem en el nivell de l'aigua. És un bon truc utilitzar un estri de fusta i marcar-lo amb un llapis o un bolígraf. Aquesta és la mida de 2,5 litres d'aigua. Incorporem la resta del líquid fins als 4,5. Això vol dir que perdrem 2 litres per evaporació. Arrenquem la cocció forta fins que comenci a bullir i quan bulli baixem al foc suau. Xup-xup lent. Busquem que els sabors es concentrin, que evapori sense pressa. El que així anirem fent, si cal, és desespumar, perquè les impureses donen mal gust. En aquest cas, pràcticament no ha sortit escuma, perquè hem blanquejat el pollastre. Anem controlant que tot funcioni de tant en tant i mirem el nivell del líquid. Això groguenc és greix que convé eliminar. És fàcil amb una cullera. Se'n va cap als extrems. I el retirem. Tot i que encara és més fàcil fer-ho més endavant. Durant aquesta estona, el brou s'anirà enfosquint i concentrant. Precisament per això no el salem. Recordeu que entendre els processos ens farà millors a la cuina.
Passades 2 hores hauríem d'estar al nivell de 2,5 litres. Si encara ens falta, mantenim el foc per reduir. Si el que ens falta és líquid, hi afegim aigua. La finalitat no són 2 hores, és el nivell òptim de líquid que, com podeu veure ara, ja el tenim. Ara toca colar el brou. Reservem les pastanagues, perquè estan perfectes per la sopa. I ara desgreixem, si queda una mica de greix, i el traiem amb una cullera. Aquí n'hi havia bastant. Això farà que la sopa quedi més lleugera i, per tant, que no sigui passada. Brou colat i desgreixat torna a l'olla. Ara sí, hi afegim les cuixes en aquest brou net. Foc suau i les deixem 30 minuts. La cuixa es cou amb un brou ja acabat. Traiem les cuixes i afegim els fideus. He utilitzat 120 grams. Compte, no us passeu, que xuclen molt de líquid. En aquest cas, el fabricant recomana 12 minuts de cocció. Aprofitem per desfer el pollastre amb 2 forquilles. Si quan el desfeu veieu que no està ben cuit al centre, el torneu a posar a l'olla. Un pollastre cru no es pot menjar. Ara tallem la pastanaga en trossets petits. D'aquesta manera, a la mida que vulgueu trobar-la al plat. Quan faltin un parell de minuts perquè s'acabi de coure els fideus, el pollastre i la pastanaga cap a la sopa i ho deixem un parell de minuts més, que s'integri tot. Rectifiquem de sal, és a dir, afegim sal per primera vegada, perquè els brous i les sopes es salen al final. Això és perquè, com que anem reduint, el sabor es concentra i si saléssim abans, cada vegada seria més salat. Al final seria immenjable. Servint ben calent, amb vapor, i amb aquest color que ja et diu que hi ha feina a darrere. Sopa reconstituent, boníssima per tota la família. Treu la gana i el fred. Ens trobem en un proper vídeo. Cuineu i cuideu-vos.